Jo perfecte, m'ha agradat molt i més complint els 60 anys. Perquè amb 87 anys encara em sento jove. Com encara no puc ballar, ara canto. Ara ve la nostra festa, quina gràcia que farem, quina gràcia que farem, tot dinant a les 10. Pam, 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 pam. He anat a Lourdes. Sí, anant carrito i a dormir. Me sento molt i molt egoista perquè jo els he com robat en els malalts un alliberament personal i no crec que jo els hi hagi portat gaires coses importants. Simplement un servei tècnic i no res gaire humà com ells m'han donat a mi. I des de llavors cada any vinc perquè em sembla que són piles que agafo per després poder estar bé a la meva feina i poder treballar, tot i que tinc dies millors i pitjors com tothom, però bueno, crec que m'ha ajudat molt. Bueno, jo convido a la gent que sentin i que sigui una mica d'anar a viure a Lourdes aquesta experiència, doncs endavant. No importa el temps que ho pensis i els anys que ho facis realitat, sinó n'hi ha prou amb una intenció i ja la mateixa Maria t'ho durà el dia que ho has de fer. Si Déu vol, l'any que ve, doncs a Girona ja tornen les dates tradicionals, que és a partir del dia 25 al 29 de juny. El que viene a Lourdes vuelve. Y pues no te desanimes, porque el que viene a Lourdes vuelve. Alguien que me dijo, a Lourdes no venimos, no está bien. De Montserrat estel, il·lumineu la catalana terra, guieu-nos cap al cel, guieu-nos cap al cel. Dels catalans sempre sereu princesa, dels catalans, dels espanyols, estrella d'Orient, estrella d'Orient. Sieu pels bons pilar de fortalesa, sieu pels bons, pels pecadors, el port de salvament, el port de salvament. Rosa